Després de la concentració de cada setmana, l'ANC a Cardedeu va organitzar una xerrada sobre la repressió judicial i la sindicatura de l'1 d'octubre. Una sindicatura electoral és l'òrgan independent que es responsabilitza de garantir la transparència i objectivitat de qualsevol procés electoral. Per a la consulta de l'1 d'octubre es va crear una sindicatura electoral presidida per Jordi Matas. La sindicatura electoral del referèndum de l'1 d'octubre va ser un organisme creat pel Parlament de Catalunya per vetllar per la transparència i l'objectivitat del referèndum. I vam ser elegits 5 persones com a membres d'aquesta sindicatura, 5 acadèmics, i malauradament vam haver de plegar com a conseqüència de la multa que ens va imposar el Tribunal Constitucional. Arran d'aquella multa, que eren de 12.000 euros al dia, nosaltres vam haver de plegar i llavors també vam rebre una querella criminal. A més de la multa del Tribunal Constitucional, la Fiscalia també els acusava amb 3 delictes que haurien suposat presó per 12 anys per cada un dels síndics. Actualment, l'acusació és pels delictes d'usurpació de funcions i desobediència, sense el delicte de malversació, suposant uns 3 anys de presó. Inicialment la Fiscalia ens demanava 3 delictes, el delicte de malversació, el delicte d'usurpació de funcions i el delicte de desobediència, però després de la instrucció ens demana només, entre cometes només, els delictes d'usurpació de funcions i de desobediència, que vol dir 3 anys de presó. Evidentment estem enmig d'una farsa judicial més, nosaltres no hem comès cap delicte ni de desobediència, ni d'usurpació, ni malversació, ni res de res, però el que farem serà defensar-nos jurídicament, amb els arguments jurídics, políticament també, amb arguments polítics que en tenim molts, i finalment acadèmicament, perquè al capdavall nosaltres érem acadèmics que el que fèiem era una funció que ens va encomanar al Parlament de Catalunya. L'ANC de Cardedeu continuarà concentrant-se davant l'Ajuntament cada dilluns a les 8 del vespre i no descarten organitzar més xerrades o altres actes posteriors a la concentració.